Un any més, la selecció catalana juga. Aquest any toca viure el partit de tornada entre Catalunya i Euskadi. El 26 de desembre, al Camp Nou. És l'hora de guanyar. Ja estan a la venda les entrades a partir de 10 euros. Compreu la vostra entrada a www.fcf.cat. I també el dia 26, les seleccions femenines juguen al miniestadi. L'entrada és gratuïta. No t'ho perdis. És l'hora de guanyar.